Els mestres procedents de Blanquerna que tenim fent pràctiques, jo diria que són persones amb molta curiositat per aprendre, amb ganes de deixar-se ajudar, ganes d'empeltar-se d'altres professionals que els hi poden transmetre moltes coses i sobretot amb una mirada oberta per entendre les noves pedagogies, per entendre el nou món que vivim, que necessita d'aquest canvi, i aquesta mirada cap a l'infant, que ha de ser una mirada també de respecte, d'empatia, i tots aquests valors, jo penso que des d'aquesta formació que reben es noten una mica en una manera de fer i de ser. Vivim en un món connectat i en constant diàleg. El mestre Blanquerna concep la diversitat lingüística i cultural com realment una característica intrínseca de la societat i sap a més que és beneficiosa per aprendre. És un mestre que és conscient de la seva identitat plurilingüe, entesa com a plural i integradora. Vaig arribar a Blanquerna el 2018 per cursar educació primària perquè és una professió que a mi sempre m'ha interessat molt perquè sempre he tingut molta estima amb els nens. Vaig decidir fer la menció d'educació musical i ara ja estic al quart curs i estic acabant de fer el TFG i ja d'aquí poc ja em graduo. L'educació és la base de tot.